Unie tanká al voltant d'Europa per aturar la immigració il·legal. Na ochranu pracovních míst Evropa uzavře dovozu zboží. Se prohíbe conducir entre semana. To beat the recession, income tax has been scrapped. Väter müssen mindestens 2 Jahre zu Hause bleiben. Els límits de velocitat s'eliminen per ajudar la indústria automobilística. Aquestes no són notícies reals. Tu decideixes com seran les notícies del demà.